El fet de que fos una cubitera tèrmica, lo lògic és buscar un producte que pogués mantindre els glaçons més temps de lo normal, no? I em sembla recordar que en aquell moment va ser el descobriment i la moda del porc pan amb les boletes, no? Va semblar que seria un acabat que poder a la gent li cauria bé, no? I per això vaig pensar dos materials que estaven una mica de moda, matacrilat transparent i les boletes de porc pan, no? Amb això no vaig dubtar massa.